Jordi Puig, treballo aquí al Club Nàutic L'Escala, a l'àrea esportiva. Anem a preparar el bot de rem per sortir a navegar. Primer de tot posarem els taps. Una proa i una popa. Tots els vaixells, a partir d'aquí, parts específiques d'un bot de rem. Tenim la banqueta, el seient, les pedalines, on posarem els peus, amb les cinxes aquestes per poder-los falcar. Aquí és on podem trepitjar a l'hora de pujar. Pels rems i les xumaceres. Molt important, quan posem els rems, posarem el rem aquí, amb aquesta part mirant cap a popa. Però aquest aquí ganxo? Aquí tenim un ganxo que ens pot servir si ens han de remolcar. A l'hora de tenir el barco a terra, el fem servir per lligar-lo en el remolc perquè no ens caigui a terra. Els rems, com podeu veure, n'hi ha uns que són vermell babord, verd estribord, això com a tots els vaixells. El mànec, per on agafarem el rem. Aquí és on s'apoya la xumacera, tot el braç de la pal, i entre el rem i la pala. Repeteixo, vermell babord, verd estribord. Com ja he dit, vermell va a babord, per tant, a l'hora de muntar-lo posarem a babord, la xumacera mirant cap a popa i tancarem i apretarem una miqueta que no ens salti quan estiguem navegant. Això ha de quedar aquí apujat per poder fer aquest gir dintre la xumacera. A l'altre costat, exactament el mateix. O puges tu? Per pujar mourem la banqueta i, molt important, Mourem la banqueta cap a on? cap a popa perquè puguem posar el peu en el seu lloc. D'acord? La persona que hagi de pujar farà els dos rems, els col·locarà bé i els agafarà pel mig amb una mà. Posarà el peu aquí al mig i l'altre peu directament a les pedalines, mentre el seu company l'aguanta. Aquí, al mig. I aquest directament a baix. Pujo el peu. Asseiem bé, fixem bé els peus perquè no ens saltin i puguem fer la màxima força. El mateix, col·loco la banqueta. peu i l'altre directament a la pedalina.
Vale, voldreu fer alguna cosa del tema... Segueix filmant. Sí, sí, estic gravant. Fareu alguna cosa d'estabilitat del barco fora? Aquí ara no. Vale. Ara per sortir. És important. Fem això, D'aquí, jo ho deixo anar. Vale. Doncs aquí és important. Per estabilitzar el barco. Els rems, mirant cap a dalt, i apoyats. Així el barco s'ha estabilitzat. El puc moure. El barco s'ha estabilitzat. Si jo trec els rems, es mou més. Aixequem els rems, el barco es mou més. Si tenim els rems apujats al damunt de l'aigua, quan els rems